a saber, per orde constitucional del senyor alcalde, qui acudisquen sense tardar a l'alqueria de Calbessó, xiquets i xiquetes, huelos i hueles, beatos i beates, que està a punt de començar el gran espectacle dedicat al poeta Vicent Andrés Estellés, on 5 dones valencianes i una catalaneta cantaran i ballaran i tocaran guitarres, panderos, postisses i guitarrons i recitaran els versos de tan il·lustre poeta. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. I ella tenia una rosa de paper, va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però el carrer on vivia, però el poble on visqué, les mans de la gent passaven una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò ja estava bé. Varen retirar les cases